Villar Viatges oferia aquest divendres al matí una imatge de tranquil·litat, però desgraciadament per un baix nivell de vendes per culpa de la por al coronavirus. Una situació que asseguren que porta repetint-se dues setmanes, en què lamenten que la por a la pandèmia ha generat una cascada d'anul·lacions. Com que som una empresa que ens dediquem a vendre, a organitzar congressos, convencions, viatges d'empresa, ens hem vist molt afectats, degut a que les empreses han prohibit el viatjar, nosaltres hem deixat d'ingressar un gairebé 90% dels nostres beneficis. Des d'aquesta agència de viatges granollerina expliquen que s'han suspès viatges a nivell empresarial a Bali, Singapur i Turquia, mentre que els particulars han anul·lat viatges sobretot a l'Àsia o a la costa oest dels Estats Units. A més, els viatges de Setmana Santa, que s'acostumen a demanar a última hora, també estan sota mínims. En canvi, des de l'agència de viatges expliquen una particularitat. Gairebé no hi ha bitllets per viatjar a la Xina. Tenim un client que sí o sí havia de viatjar a Xina per negocis i bé, quan vam anar a comprar el bitllet no hi havia places, ens va sorprendre molt. Aleshores vam trucar a Air China perquè ens donés una explicació, aviam què passava, si hi havia pocs vols o què estava passant, que hi havia aquesta afluència anar cap a Xina. Doncs ens van explicar que tots els xinesos a nivell europeu volen tornar a casa perquè creuen que les mesures de seguretat que estan prenent allà són molt més bones que les que estem prenent aquí. Les agències com aquesta esperen que la situació torni a la normalitat les pròximes setmanes.